Des del Centre d'Arts Escèniques del Canal hem apostat per unes jornades de dramatúrgia juntament amb professionals dramaturgs de Girona. Aquestes jornades s'han realitzat des del mes de març fins al mes de juny amb la intenció de ser un punt de trobada, que és el que també vol ser i vol esdevenir el Canal. Un punt de trobada dels professionals de les diferents disciplines a l'entorn de les arts escèniques, de les arts en viu, i que a partir d'aquí es generin i a partir d'aquí busquin les complicitats entre tots ells. La intenció és fer-ho més anys, perquè l'interès hi és, tant pels dramaturgs com per al Canal, perquè és una cosa necessària, perquè és un espai de trobada de dramaturgs que no es fa gairebé enlloc més, per parlar dels temes que ens interessen, per parlar de com fer les coses, per seguir aprenent, bàsicament. Aquest centre d'arts escèniques, que vol ser un centre de creació, que vol ser un pol de creació, doncs pugui anar agafant aquesta vitalitat que volem.